Tornàvem de Beligiose, de fer l'espectacle que després va donar peu a tot l'altre, comentant que això ho podríem repetir. Necessitem un logo. Com ha de ser aquest logo? D'entrada, que tingui el món. Els ulls serien uns esparadrats perquè nosaltres, a través del riure, contem que estem curant o pal·liant una mica aquella desgràcia. La boca és un cor que representa, doncs, això, l'amor per totes les famílies i infants de la Terra. I li posem uns cabells una mica elèctrics, però que tinguin força. El logo jo crec que ens representa, perquè els cabells és aquest foc, o aquesta força, o aquesta energia. Els ulls són uns esparadraps en el sentit de curar. En el nas, un món, perquè nosaltres som sense fronteres. El riure no té fronteres. I a la boca un cor de us estimem, ens estimem tots, i un somriure, perquè el somriure és el que més uneix a les persones. Riure i somriure junts fa amics per tota la vida.